On està el tamarro, Neo, el veus? A mà dreta ens ha de quedar. El veus, el tamarro, aquí a la dreta? L'he vist! Qui és, Neo? El Nilo? Ara el marcarem, vale? El Nilo. Una, dos i tres. Ara, que avui ens hem llevat una mica amb el peu esquerre, però ara ja estem molt bé, oi que sí, Neo? Estem bé? Què fem avui? Que no ho hem fet abans. Ja hem vist un tamarro, no? El Nilo. On està? Aquest. Ja hem de veure aquest tamarro que està aquí. Aquest era fàcil perquè està al costat de la carretera, eh? I ara què fem, Neo? Ara farem la ruta dels bolets. I on estem? Estem aquí dalt. Estem aquí dalt. Farem primer la ruta dels bolets aquest matí. Ara farem La Dino. La Dino. Bueno, a la tarda, a l'hora de dinar. 2 tamarros, en un dia. Sí, perquè per la tarda podem fer el joc de poble a Ordino i després, si dona temps, potser podem anar al Museu de Miniatura, no, Neo? Voldràs anar al Museu de Miniatura? Sí. A veure què tal va, doncs. I ara farem això, Farem això, eh? la ruta dels bolets. La ruta dels bolets, Toma ja. que és cap aquí, costat de la carretera. On són els bolets? 3,7 quilòmetres, 120 metres de desnivell, 1 hora i mitja aproximadament. Màxim 3. Màxim 3. Veus? Màxim 3 persones. No, vol dir que és una ruta Per fer en família. per fer en família. 2 i 3, corre! Corre, salta, salta, salta! Salta! Hop, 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 hop. Aquí hi ha el bolet? Ah, sí. Anem al bolet. I podem entrar? No ho sé. No en tinc ni idea. Jo l'he vist i he dit, uau. Sembla que sí, no?, que estigui foradat. Mira, un joc. Hi ha un joc? Oh! Què és això? I què has de fer? Hem de fer així, El que dius per no existeix. perquè s'ha descolorit, veus? Verd, taronja, vermell. Espera, el blu és aquest. Ara, vermell, vale? Groc. Neo, havíem girat així? Intenta mostrar com si fóssim el peu dels bolets. Neo. Vermell, taronja, groc, marró. Va? No, aquest ja l'ha girat. Gira'n un altre. Un que no hagi girat, per aquí, per exemple. Ah, vermell? On estava? Molt bé. Ole! Aquest el deixes així. Gira un altre, aquest, per exemple. Groc! On estava el groc? Pensa. Groc, groc... Aquí. Molt bé! Fixa't amb la quantitat de formigues que hi ha. Ai, de què? Va, s'ha de poder. Vamos! 50 punts! No, eh? Aquí, a darrere. A veure, Neo. Prova. 50 punts. 50 punts al Neo! Què? Ah! Vinc! Mira aquí. Un bolet, Neo. Anem? A veure si trobem el tamarro. El 6è tamarro. Jo crec que ha d'estar allà dalt, aquesta muntanyeta, no, Neo? Amunt. El tamarro!
Ui, sí que està descolorit, sí. Està. Sí que està la vina. A veure... Aquí... Aquí. Vinga, Apreta fort. apreta fort. Apreta. Ara. Molt bé. Aquest sí que té, eh? No, com a... Com el Nilo també. Té bastants. Està bo, Neo? L'entrepà? Mira, ensenya tot el taco de pernil. Jo tinc pernil serrat. Nio, es tracta de descansar, eh? Oh, papa! Oh! Neo! Anem al museu de la miniatura, vull! Anem al Museu de la Miniatura, I... d'Ordino. No sé. Museu de la Miniatura, art ucraïnès i rus. Això és la miniatura. Es veu perfectament, això. Bueno, ja veuràs, ja veuràs. És impressionant, eh? Aquest amb molt de compte, que està una mica tancat ja. Sí. Diu, composició, una safata, una Es veu? gela, dues copes i una poma, feta d'or i col·locada damunt. Què hi ha? Un animal viu. Viu, segur? Sí, mira. Però em sembla que està una mica... És un llop. Tot de matriosques. I això és super petit. Les matriosques. El de la puça, el dels... Neo? Preparats? Que plou a saco. Mare meva. Estàs bé, Neo? Sí. Sí? Sempre ens encaixa la pluja, quan marxem. A veure, Neo, què hem fet avui? Recordes? No, t'ho pregunto tu, què hem fet avui? Dos tamarros dels Dos? pèls. A veure, quins dos tamarros hem fet? El primer... Nilo? El Nilo era el primer que estava al costat d'una carretera, oi que sí? No, En estava en un pàrquing. Això, a l'aparcament. I després de trobar el Nilo, on hem anat? A un bosc, En bosc que es deia el bosc dels bolets. al bosc dels bolets. I allà hem fet també tot de proves, hem fet una volta molt més curta que altres. I quan hem acabat, hem agafat el cotxe i hem anat A veure al segon... tamarros dels pèls. Com es deia el tamarro d'avui? El segon? El d'Ordino, com es deia? Ladino, que és d'Ordino. I estava també molt a prop d'una carretera, però a darrere d'una muntanya. A darrere de la muntanya dels pèls. I l'hem anat a buscar, després hem dinat, que ens havíem emportat entrepà. Hem dinat, que ens havíem emportat entrepà. Després de dinar, el papa ha fet una becaina, que és la primera vegada que puc fer una becaina després de dinar. Sí. El Neo ha estat per allà fent reels, amb la mama, que no sé si els hauran posat a Instagram, no ho sé. Ah, mira, no els han posat, els posaran, suposo, més tard. I després hem visitat el meu tiet, hem agafat el cotxe, ha plogut molt, però mentre plovia on estàvem nosaltres? Que hem vist unes cosetes que t'han agradat molt, que eren molt petites. Al museu de la miniatura. Museu de la miniatura, que es podria dir el museu de la microminiatura. Eren uns escultors o pintors que feien coses molt petites i necessitaves un microscopi per poder veure-les. En el cap d'una agulla, que hem vist, en el cap d'una agulla que hi havia... Un cabell?
Un o varis camells. I una piràmide. I quin és el que t'ha agradat més? Un d'orenetes, oi? El d'orenetes t'ha agradat molt, I res, i després del museu ja hem vingut cap aquí, perquè plovia molt, estàvem molt cansats, que portem ja molts dies. Demà és l'últim dia, demà ja tornem, i només queda un tamarro demà. Demà queda la Papa! Lau, queda la Lau. Lau, papa! Que és de Sant Julià de Lòria, que per això es diu Lau. Que està allà cap al sud i ja agafarem les coses, sortirem de l'hotel i anirem cap allà baix. I farem l'últim tamarro. I els haurem fet tots, Neo? Jo pensava que no els faríem tots. Pensava que ens en quedarien un o dos. Al final els hem fet tots. Així que, molt bé, no? Al final, tots els tamarros, tot el que hem visitat. Bueno, demà ja ho parlarem. Que demà arribarem a casa per fi. Vinga. Ale! Com diem adeu aquí? Aquí diem adéu, adéu. Adéu què? Pa? Lu? Sí, adéu. Adéu? Adéu a tu. Tu no?